No és la primera vegada que el club el sondeja i ara ja existeix l'acord. El pivot Xavi Costa s'ha convertit en un referent de Copa Catalunya. Aporta ofensivament, suma rebots i es mou bé a la pintura. Amb 30 anys serà una peça important dels de Jesús Muñiz. Ja fa uns quants anys que el Salou sempre quan acaba la temporada em truca i bueno, per diferents motius, però al final també estava un club fins ara on també he entretat molt bé i on he estat molt còmode com el Ploms. Doncs no havia vingut, però bueno, fa anys que estàvem fent un projecte molt il·lusionant i molt engrescador aquí a Salou, han posat diverses categories en pocs anys. Un jugador que nos puede aportar muchísimo rebote, defensa, tiene puntos y bueno, yo creo que hace que la plantilla sea mucho más completa, ¿no? Sisco Moreno també arriba del Ploms, on ha sumat dues temporades a Copa i on ha progressat significativament els últims mesos. Té 21 anys. Tinc moltes ganes d'aquest projecte, crec que és un projecte molt ambiciós, y creo que puc aportar el meu gra de sorra a aquest equip. Creemos que es el momento, ¿no?, de que puede dar un salto y además ayudarnos al equipo, ¿no? Tots dos jugadors treballen ja amb la resta de la plantilla que completa les sessions posteriors a la temporada inaugural del Club Bàsquet Salou a la Lliga EVA. Dies enrere va fer-se oficial la incorporació del base provinent del Granollers, Gonzalo Baltà. Més enllà de les altes, Marc Morales, Gerard Santiago, Edu Villacampa, Joan Eduard Martínez i Barcel han arribat a un acord per a la seva renovació.